me hacen allí, destrozo palomino, estoy pillando más o menos. Después ya, hasta los mosques nos arriben ya. Sentimos bolas caballas. Sí, no es que vuestras bolas esperando a los cristianos. La tensión de la batalla se huele, se huele. Yeah, Yacid! Has vist que ja més el nom? Yacid. A él le dieron el tío de allí en la receta y así, no enamorado. Y yo, hostia, ya me lo dicen. Ahí en 4 dies es de pegar un bot que... Ara quan vegem el que s'ha atropellat, ara ni si mon pare veurà. Amb la puta Jacint quina colada has pegat. Parlant de vols, que hem de preparar-nos d'això, Parlant de vols, com Això es pillava... Si toquem ara la fulla de casa que està allà damunt, el que tenen que llegir l'últim capítol, no? No, però hem de dir-los a tots estos que és el que han de fer, que no es morregin, que després no diuen a mariconada. El tío em queda que anem a pegar un... Sempre pots dir que estan intercanviables. Hem de treure Estan una intercanviables. Ahora, allí. Sí. Pues, Una targeta de sidra repartida o algo. De sidra i mitja docena de botelles de cava. Gots de plàstic i fer un brindis. Si heu ser un alcodiano, abrazarlo. Però que duga la gent de la filada. Dani ja l'abrazaré. No l'abraçaria a dir-li a lo millor a Gavi que quan ell té que pujar a replegar el ballit. Gavi no, pero el chaval este que porta els trapos de... Ese sería. Sí, xicot de El nit. Silvio ese. Oi? M'ha dit que està sentat per ahí, no? Ara ponlo yo y diré. Mori aquí, que diu, per ahí dalt està. Que porte... Pues si ese xicot té que arreplegar els arcaburros d'ell, Claro. que ell siga el que duga... Que vinga a la fila, que arreglegue 6 botellos... Sí, això. I és dir-li a Santi, feu el mateix Però el vosaltres. mateix nosaltres, sí. Botells de plàstic i allí mateix els que estiguem repartim. Home, si s'estiraren i foren copetes... No vulguis ser tan maricón. I fem una torre i... Ahí sí que, ahí... Ahí l'has dado. Pasar lo que faria vosaltres en València. El presupuesto. I Però... en la barbereta. I en les copes li posaria un sucre per la vora, perquè quan regares el primer bloqueig... Mira, estás picandura. Pues así, la verdad, para atacar otro de Nos conocemos íntimamente. Sí, pero... Ah, pues ya están pegante. La puta madre. És que no sé, tampoc serem molts més, De què? Des que estem així? No, vull dir que serem els que estem disparant, no vendrà ningú a posta allí a... Crec que com no vinga algú, crec que perdem la batalla avui. Somos los boinas verdes de la fila. Dos. Uno retamos, gana, baixant fins el xupito. Nosaltres hem matat a ser cristians, ja cada dia. El que s'han picat han sigut els muntanyesos, I els musulmans. I els musulmans. Sí, de veres, sí. Tiraven però no s'arrimaven. corrían como conejos. S'han fet acular allí. El cabrón, el sabeu acorralat. Hòstia, i Dios mío. Ja, hòstia, vam enviar el musulmans a casa de la cara. Amb molt seu i escau de llei. Jo pensava que una gent anava allí en una cabeza. La bufa que duien... La puta la estrategia como ha salido, Hay unos por el puente y otros por arriba, por el país valenciano. Corregao, que tengo la boca del yo. Nos hemos pillado ahí en la fuente de puto madre. Ya hemos pegado de otro. Ahí hemos en Torregrosa, los hemos enganchado ya. Diu, ¿qué fills de puta mos han fet una mosca? La mosca que ha ido la tela. Ala, carreguem. Perrea. Nosotros hacemos el amor. Es el amor y no la guerra. Tú el amor, el que montes yo en base. Ruïda de gol. Se sabe quan perquè la botella està molt bona, Ja saps per què perdem sempre. Por el control